La segona qüestió que estudiarem en aquest curs sobre el cubisme dins del marc del context històric és el París de finals de segle XIX i com la ciutat de la llum esdevingué el centre de les avantguardes, el que portarà a fer un tomb per Montmartre. A la dècada de 1930, Walter Benjamin, expatriat a París, va emprendre un projecte lligat al naixement i la mort de les seves galeries cobertes, el fruit del qual seria l'enorme collage literari París, capital del segle XIX, una obra que va deixar inacabada per fugir de la persecució nazi. Certament, París, epicentre artístic i intel·lectual del món en l'Exposició Universal de 1900, va regnar sense rival fins que la Segona Guerra Mundial va destruir l'Europa dels anys 20 i 30. Però com era el París de finals de segle? Situem-nos en el context de la Guerra Franco-Prussiana del 1870-1871, guerra que forma part del procés d'unificació alemany. El rei Guillem I de Prússia va nomenar canceller a Otto von Bismarck el 1862. Entre els seus encàrrecs hi havia la unificació alemanya i la recomposició del Sacre Imperi Romano-Germànic sota el comandament de Prússia. Els estats del sud d'Alemanya es mostraven reticents a la idea d'una unió total dels estats alemanys sota el lideratge de la Prússia protestant i militarista i volien limitar la unió al terreny econòmic i a uns acords de tipus militar. Bismarck va creure que la millor manera de vèncer aquestes reticències era mitjançant una guerra nacional, una amenaça exterior que despertés els sentiments patriòtics i nacionalistes dels estats del sud i els apropés a Prússia. La disputa entre França i Prússia per la candidatura de la dinastia dels Hohenzollern al tron espanyol, del que havia abdicat Isabel II d'Espanya, va pujar de to durant el regnat de Napoleó III, i França temia Prússia perquè en haver guanyat la guerra dels ducats i la guerra austroprussiana havia guanyat molt territori i s'estava convertint en un rival massa fort pels seus interessos en guanyar mercat i amb la unificació i practicant mesures com el Zollverein, l'abolició de duanes entre els estats alemanys. L'oportunitat que Bismarck esperava la va proporcionar finalment França, que recelosa davant la influència que anava adquirint Prússia i amb motiu de la possible candidatura prussiana al tron d'Espanya, que havia quedat vacant, va declarar-li la guerra. Aquesta guerra va provocar allò que Bismarck desitjava, la unió de tots els alemanys contra l'amenaça francesa. Conseqüències per París. Centenars d'edificis estaven en ruïnes pels bombardejos de l'exèrcit prussià. L'havien sotmès a un setge de 4 mesos i els seus carrers estaven sembrats de barricades per la revolta de la Comuna. Destaquem els 30.000 executats, els 38.000 empresonats o els 7.000 deportats. I com esdevingué París, la capital de les arts, la ciutat de la llum, el centre de les avantguardes? La transformació radical de París va començar amb la remodelació urbanística que va portar a terme el baró Haussmann durant el Segon Imperi, 1852-1870, demolint els barris antics i d'estrets carrers i superpoblats edificis per substituir-los per grans avingudes que afavorien la circulació de persones i vehicles, uns bulevards que molt aviat i per obra de la iniciativa privada es van veure plens de cafès i botigues que ocupaven la planta baixa d'uns edificis, els lloguers dels quals eren molt elevats. Entre 1853 i 1870, la cinquena part dels carrers del centre de París es devien a la iniciativa de Haussmann. Es van plantar 100.000 arbres, es van construir 4 nous ponts que creuaven el Sena i es van ampliar restaurants, es van demolir 27.000 cases i es va construir o reconstruir unes altres 100.000. Es van aixecar 13 esglésies, 2 sinagogues, 5 ajuntaments i 6 barracons militars, a més dels mercats, col·legis i estacions de policia. Els bulevards i els nous espais oberts van desplaçar unes 350.000 persones, un percentatge molt elevat de la població total, que el 1851 era d'1 milió d'habitants i el 72 havia augmentat fins a arribar a quasi 2 milions d'habitants. El nou París va contribuir molt a formar la imatge de l'estil de vida burgès. Els carrers es trobaven flanquejats d'edificis que complien la normativa i l'estil emanat del govern, tant d'alçada
Els bulevards i les grans avingudes tenien un aire clàssic, però al mateix temps facilitaven la rapidesa del tràfic urbà, una rapidesa que era necessària per al comerç en expansió i per al moviment de les tropes en cas d'haver de fer front a una insurrecció. Napoleó III va decidir, per tant, obrir la ciutat al comerç i a l'exèrcit. Aquest nou París semblava encarnar la il·lusió del progrés. Es va iniciar la instal·lació del clavegram, l'enllumenat amb fanals de gas i l'obertura d'espais verds per evitar que es tornessin a aixecar barricades. Els que no es podien permetre's l'augment dels lloguers es van traslladar a altres barris encara més densament poblats i plens d'habitatges misèrrims. Molts es van veure obligats a instal·lar-se en immensos campaments de barraques que sovint es trobaven ubicats a les proximitats del ferrocarril i de les fàbriques. Estabilitzada la situació després de la guerra amb Prússia i la Comuna, París, que ja era famosa pels milers de fanals de gas que il·luminaven els seus carrers, a partir de 1878 va tenir renovades raons per ser anomenada la ciutat de la llum, amb la instal·lació de fanals elèctrics a l'avinguda de l'Òpera. El prefecte del Sena, Eugène Poubelle, va obligar a instal·lar galledes d'escombraries davant de cada edifici. Els propietaris es van venjar batejant a la galleda amb el seu cognom, Poubelle, el que va contribuir a millorar la higiene de París. La ciutat es va convertir en un pol d'atracció per als immigrants, que acudien a ella des de tots els racons de França, el que no hagués estat possible sense una xarxa cada vegada més gran i més potent de transport públic. Recordem, el primer tramvia elèctric va circular el 1898, el metro elèctric va ser inaugurat el 19 de juliol del 1900 i dels òmnibus motoritzats el 1906. Símbol de la Belle Époque són les exposicions universals celebrades a París el 1889 i 1900. La creença en el progrés de la humanitat dominava l'ambient. Si a la 1889, en què es va inaugurar la Tour Eiffel, que va convertir a París en l'aparador del progrés i de la tècnica, i van anar 23 milions de persones, la de 1900 en va atreure 48 milions. En el consum, van començar a destacar els centres comercials. Els turistes, normalment pertanyent a les classes privilegiades, no podien deixar de visitar llocs com les galeries Lafayette. El 1895, Georges Dufayel va inaugurar en un dels barris baixos de París les galeries Dufayel, adreçades a un públic obrer. El seu lema era «vendre barat per vendre més». Utilitzant tècniques com la venda a terminis i invertint en publicitat que animés els treballadors a consumir, aquestes galeries es van convertir en un dels negocis més reeixits de la ciutat. Comprar allí constituïa tota una forma d'oci. Es podia passar l'estona en els seus amplis espais, anar a concerts, veure pel·lícules en el seu cinema i fins i tot fer-se radiografies. París és també una ciutat que ha entrat en l'era de la cultura de masses. Si en el lleure dominaven els espectacles de masses, cinema, partits de tennis i futbol, exposicions de cotxes, naixement del Tour de França el 1903, cabarets i tavernes, el París de la Belle Époque ofereix la imatge d'una societat compromesa en un lent però constant procés de democratització. Aquest fenomen concerneix d'entrada a la impremta. Els parisencs deuen a l'escola republicana i a les lleis Ferry l'haver-se convertit en lectors. La llei de 1882, que va fer obligatori l'ensenyament primari, i va reduir enormement l'analfabetisme. A París, la taxa màxima era de menys d'un 20% en els barris més baixos. La gran majoria de parisencs sabia llegir, un requisit indispensable per a l'espectacular desenvolupament de la premsa. Els diaris viuen, doncs, la seva edat d'or. Des de la llei sobre la llibertat de premsa votada el juliol del 81, cap restricció pesa sobre ella i els títols es multipliquen. A prop de 7.000 periòdics es van publicar el 1900, 79 diaris a París. Els quatre grans, Le Petit Parisien, Le Petit Journal, Le Matin i Le Journal, tenen un tiratge de més d'un milió d'exemplars. És l'edat del paper que el pintor Balotón immortalitza el 1898 en ple afer Dreyfus. L'extraordinari desenvolupament dels magazins a favor del progrés de les tècniques de reproducció va suscitar la demanda d'una multitud de dibuixos molt acabats o pintures, de vegades en grisalla,
destinades a ser fotografiades. Les teles de Léon Fauré, Louis Sabatier, alimenten aquesta imatge fàcil d'un París elegant, del qual l'Illustration i els diaris de moda com Parisiana esdevenen els ambaixadors arreu del món. A l'altre extrem social, la premsa compromesa políticament o satírica, com Le Rire i l'Assiette, es nodreixen d'imatges més àcides de la vida parisenca, de la misèria dels barris retratada pels joves Kupka, Van Dongen, Picasso, Jacques Villon o Marcel Duchamp. Els editors no es van quedar enrere. El nombre de títols publicats cada any passa de 20.000 al 1880 a 33.000 a vigílies de la guerra. La col·lecció El llibre popular, llançada per l'editor Fayard, inaugura el 1905 l'era dels 100.000 llibres mai imprès i mal enquadernats, però a preus reduïts. Cal subratllar, pel que fa a la cultura de masses, va ser en conjunt una cultura visual. És l'hora dels suplements il·lustrats del diumenge i els inicis de la tira còmica. Les parets, els passadissos del metro, les columnes Morris es cobreixen de cartells policroms. També és el triomf de la postal. De 8 milions a l'any 1899, la producció nacional passa a 123 milions al 1910. Però els francesos de 1900 no es limiten a llegir i escriure. Plaers i espectacles no cessen d'atreure un públic creixent. El teatre continua sent la principal atracció col·lectiva, 5 milions d'espectadors a l'any. El vodevil i la comèdia de costums triomfen als bulevards. El món de l'escena es transforma lentament, augment dels preus, sales noves, canvi d'horari, tendint a aburgesar-se. El cafè concert serà el principal beneficiari d'aquests moviments. El Dorado, Bataclan, Alcázar, Folie, Rambouteau s'omplen de públic per presenciar els nous espectacles de varietats. I el cinema, producte híbrid que combina l'art, la tècnica i la indústria, s'imposa ràpidament com la forma reina de la nova cultura, on s'expressen totes les emocions, els somnis i els fantasmes del segle que s'inicia. Cal destacar el paper d'Alice Guy, o Alice Guy Blanc, la primera persona a tot el món a exercir de directora de cinema i inventora de la ficció cinematogràfica. Va ser pionera en l'ús dels efectes especials, la ciència-ficció fílmica, els càstings interracials, el llenguatge cinematogràfic, plans, il·luminació, atrezzo, muntatge, caracterització, i fundadora del que més endavant s'ha considerat la professió de productor executiu. Va filmar més de 1.000 pel·lícules al llarg de la seva vida i fundar diverses productores a França i als Estats Units. Tot i que va lluitar per ser reconeguda internacionalment com a directora, actriu i productora, la història del cinema va esborrar la seva contribució i va atribuir les seves pel·lícules al seu marit, a persones anònimes o directament no van ser ni tan sols mencionades. El temps dels pioners i el cinema de fira li segueix ràpidament el de la indústria i de l'espectacle. La durada de les pel·lícules s'allarga, possibilitant narracions més ambicioses. Emergeixen grans societats, Gaumont, Pat, Claire, Lux i amb elles realitzadors, Louis Feuillat, Ferdinand Zeka, Victorin Jassé, Alice Guy, Perret i actors vedet, Navarre, Musidora, Max Linder, Suzanne Grandet, Josep Adrió. Els primers palaus obren les seves portes a les grans avingudes. El Paté, Òmnia, el 1906, el Gaumont, el 1911, amb les seves 3.400 butaques a preus accessibles, va convertir el CTR en un espectacle a l'abast de tothom. Al igual que Viena, Londres o Nova York, el París de 1900 és un extraordinari laboratori de la modernitat cultural. Des del cinematògraf, els ballets russos, des de les primeres teles cubistes als caligrames d'Apollinaire, les innovacions que tenen lloc converteixen París en la capital de les arts del nou segle. Obtenim, doncs, una imatge de París que, d'una banda, és la de la ciutat de la vida elegant, espectacular, de l'oci i la frivolitat, dels grans magatzems i la velocitat que comporta la vida urbana, però també la de la ciutat on abunda aquesta gent desplaçada, aquests desposseïts que Baudelaire oferia irònicament com un bon tema per als pintors i els poetes d'aquesta vida moderna. L'avantguarda i la bohèmia es veien com dos grups socials que resistien a les convencions socials i polítiques
i aquest serà el país de Montmartre, Montparnasse, Saint-Germain-des-Prés, el barri llatí, llocs carregats d'història i política i art. Anem a veure què passava en el Montmartre dels artistes. Montmartre, un turó amb vista sobre la ciutat que ja havia consagrat Corot, Van Gogh i Renoir, un artista espanyol, Pablo Picasso, i un altre francès, Georges Braque, anaven a esmicolar les estructures perspectives tradicionals de l'art occidental i a repudiar les visions urbanes, atmosfèriques i cromàtiques dels impressionistes. La nova pintura, el cubisme, va transformar les tavernes i els cafès concerts vuitcentistes de Manet en alguna cosa semblant a una Vanitas del canvi de segle, una ampolla desús, un fragment del diari del dia, n'hi havia prou per crear un poema. Els fauvistes, l'obra dels quals se sol associar amb la perifèria de la capital o les platges meridionals de l'Estac i Cotlliure, van freqüentar cabarets de Montmartre com el Rat Mort. Apollinaire va servir de baula entre els fops i els cubistes, promovent els nous moviments artístics en el seu llibre Le Peintre Cubiste, Meditacions Estètiques. La revolució pictòrica més important des del Renaixement no es va produir per casualitat en l'estudi de Picasso al Bateau Lavoir. Filla dels experiments immediats dels fops, el descobriment de l'art africà i el primitivisme del douanier Rousseau, també va dependre íntimament de la recent història cultural de Montmartre, un barri que des de la dècada de 1880 fins a l'esclat de la Primera Guerra Mundial va ser focus internacional de l'avantguarda. Els orígens de la importància de Montmartre com a centre de diversions de París es remunten a l'Ancien Règime, quan la Butte, turó, de Montmartre, 130 metres, era un atractiu llogaret als afores de la ciutat i al peu del turó s'estenia un districte famós per les seves tavernes i les seves prostitutes. El fet determinant de la seva història va ser la construcció, el 1784, del Mur de Fermier. El gran esdeveniment en la creació de Montmartre modern va ser l'obertura, el desembre del 1881, del primer cabaret artístic, Le Chat Noir, un lloc per a bohemis on poetes i cantants podien presentar les seves produccions. La clau del seu èxit, així com el del divan japonès, Le Rat Mort, i el d'Aristide Briand, Le Mirliton, va residir a seguir conreant un públic de grups bohemis i artístics, alhora que atreia una clientela rendible de la burgesia parisenca. La gràcia dels cabarets i el seu nexe d'unió amb l'avantguarda de començaments del segle XX estava, per una banda, en la fumisterie, la farsa elaborada, embolicada en fantasia i inventiva verbal, de l'altra, en la fascinació per les màquines i la innovació tecnològica. En els cabarets dominaven els humoristes. Alphonse Allais va ser el més important. Figura en l'antologia de l'humor negre d'André Bergeton, el treball dels quals estava unit a l'auge dels setmanaris com Le Rire, Le Sourire, La Vie Parisienne, Le Foufou i L'Assiette au Beurre, creats a partir de la llei de premsa de 1881. Els setmanaris van ser una interfície molt important entre els artistes d'avantguarda i la cultura majoritària i fins i tot popular. Picasso va col·laborar en el Frufru, Marcel Duchamp a Le Rire i Le Courrier Français, i Kupka, Joan Gris i Marcussis a L'Assiette au Beurre. El fenomen dels cabarets artístics va estar acompanyat d'una expansió de l'entreteniment popular massiu. Les sales de ball van proliferar. El Molenc de la Galette va passar de ser una simple pista on se servia vi amb galetes, d'aquí el nom de Galette, a ser un establiment amb il·luminació de gas, ballarines professionals i un programa d'activitats setmanals. Feien la competència els music halls, que acabarien amb la seva extensió. El primer music hall va ser el Folies Bergère, fundat el 1869, que va introduir atraccions circenses i ballets i va adoptar el 1886 el format de revue grand spectacle. La gran revolució va arribar el 1889 amb l'obertura del Moulin Rouge. Mai va ser un molí, amb un jardí amb escenari i un interior, i a l'interior una sala de ball. Tant o més popular que el Music Hall va ser el circ. A Montmartre hi tenia la seva seu un dels tres circs de la ciutat, el Circ Fernando, més tard anomenat Circ Medrano,
amb aforament per a 2.500 espectadors, tema habitual d'artistes des de Degas i Seurat fins a Toulouse-Lautrec i els cubistes. De més grans dimensions hi havia l'Hipòdrom, especialitzat en espectacles sumptuosos amb exhibicions d'equitació, una companyia de circ permanent, pantomimes, carreres de cotxes. El 1907 es va convertir en el cinematògraf major de París, el Gaumont Palace. El barri era famós per l'oferta de sexe fàcil. La zona tenia una llarga història de prostitució, reforçada per l'aparició de brasserie, com el bar de Folies Bergère, de Manet, i sobretot amb les exposicions Universal de 1889 i 1900. Un dels elements de la remodelació urbana de París de Haussmann havia estat l'expansió de la ciutat cap al nord, seguida d'un desplaçament de l'activitat artística. Els nous edificis podien albergar estudis d'artista en l'últim pis. Hi havia, a més, antics tallers artesanals que els artistes colonitzaven. El Bateau Lavoir, que va ser habitat per Picasso, Mac Jacob, Van Dongen, Joan Gris i altres artistes, era una vella fàbrica de pianos construïda el 1860. I la proliferació de cafès i restaurants oberts fins molt tard, gràcies a la il·luminació, va afavorir la formació de comunitats d'artistes. Quan Picasso es va instal·lar al Bateau Lavoir el 1904, Montmartre reunia totes les condicions per a la bohèmia internacional. Allotjament i estudis barats, cafès i restaurants econòmics, ambient nocturn propici a la sociabilitat, comunitat artística estable, d'escriptors, de músics, de pintors, situació marginal entre la prosperitat de la burgesia i el radicalisme de la classe obrera. El centre de la bohèmia, en la dècada de 1900, va ser una taverna de la Rue de Sol, coneguda com la Penga Gil, pel nom del còmic i excomunista André Gil, que havia pintat el rètol de l'establiment. Després de diversos propietaris, va passar a mans d'Aristide Briand. La sala principal estava decorada amb un enorme Crist d'escaiola de l'escultor Basley i pintures regalades pels clients. Una de Suzanne Valadon, tres d'Utrillo i el La Penga Gil de Picasso. La clientela era variada, joves, aprenents de pintor, Rapins, artistes avançats i col·legues més tradicionals i escriptors, com André Salmon o el mateix Mac Jacob. El rètol presentava un conill amb gorra verda, faixa vermella de comunalista, saltant àgilment sobre una paella, una mena d'autorretrat de Gil que havia servit en el comitè d'artistes de la comuna, però va aconseguir lliurar-se de la crema. El nom de la taverna, una prova de l'artifici de Montmartre en el joc de paraules, Le Lapin Agile, admetia diverses interpretacions, com Lapin a Agile, Lapin Gil i fins a Lapin Gil. Hi ha qui ha escrit que Gil va ser el seu propietari durant una època, però en la biografia més autoritzada apareix nom com a client assidu. Dins de la comunitat bohèmia existia un antagonisme considerable entre els artistes d'avantguarda pejorativament coneguts com la banda de Picasso, Mac Jacob, André Salmon i més endavant Jean Cocteau, i els tradicionalistes, encapçalats per Dorgelès, l'autor de la famosa estafa de Boronali el 1910. En què va consistir aquesta estafa? Dorgelès va lligar un pinzell a la cua d'un ruc anomenat Aliboron, Lolo, el propietari del qual era Frédéric Gérard, que estava al front del La Penga Gil. El llenç, el quadre resultant, va ser anomenat Adriàtic, es va exposar amb general aprovació al Saló dels Independents, atribuït a un tal Boronali, suposat membre de l'escola accessivista. Va ser un exemple important de la fumisterie de Montmartre, una bufetada a cubistes i futuristes i, de pas, una mostra primerenca del tradicionalisme de Montmartre i de la seva xenofòbia. Al costat de l'avantguarda coexistia, doncs, el realisme i el tradicionalisme. Quan el 1900 Picasso va arribar per primera vegada a París procedent de Barcelona, de seguida va gravitar cap a Montmartre, on s'hi va instal·lar definitivament el 1904, submergint-se en el món bohème del barri amb els seus circs, els seus cabarets i els seus cafè-concerts. Les pintures que en aquell moment va realitzar, Le Divan Japonais, Le Moulinque de la Galette, van cridar l'atenció al marxant amb Ambroise Vollard. La seva oferta d'una exposició individual a la seva petita galeria de la Rue Lafitte
va esperonar Picasso a fer una sèrie d'olis de ràpida factura, gairebé tots pintats sobre cartró. S'iniciava així un camí que el portaria al cubisme.